L'Ajuntament de Sant Fruitós de Bages ha adquirit 3 nous vehicles 100% elèctrics per ampliar la flota municipal i està previst que durant el 2017 se'n comprin 2 més. D'aquesta manera, el consistori comptarà amb 5 vehicles que funcionen al 100% amb energia elèctrica. Bé, d'entrada, aquesta primera compra que es va fer en pressupost 2016 i que avui estrenem són 2 furgonetes per la brigada d'obres i un vehicle tipus utilitari mitjanet per l'Agutzil. I, per tant, comencem aquest any amb 3 vehicles elèctrics i en el transcurs d'aquest any, amb el pressupost 2017, hi ha prevista la compra de 2 vehicles més, 2 furgonetes per la brigada. Per tant, la previsió és que a finals d'aquest any, a banda del vehicle híbrid que ja tenim per la policia local, tinguem 5 vehicles 100% elèctrics, amb una aposta clara pel medi ambient i la sostenibilitat, com a mínim, del nostre municipi. Aquests vehicles es podran recarregar tant a la nau de la brigada municipal on s'hi ha ubicat un punt com en el garatge que disposa l'Ajuntament al carrer Padró, on hi ha una altra connexió de recàrrega. Cal recordar que durant el mes de novembre també es van adquirir 3 bicicletes elèctriques per tal que en facin ús als serveis municipals i que el municipi comptarà amb un punt nou de recàrrega semiràpida de vehicles elèctrics ubicada a la carretera de Vic, a l'alçada del cobert de la màquina de batre. És un punt de recàrrega semiràpida, o sigui que en 2 hores es podrà carregar el vehicle del particular que hi estacioni. Es tracta d'una aposta que fa el govern municipal i, per tant, és una línia que hem de seguir i que comença amb la compra de vehicles elèctrics, però també amb la possibilitat de que qualsevol ciutadà de Sant Fruitós o de fora que tingui vehicle elèctric el pugui recarregar en els nostres carrers. I, per tant, a la via pública i de forma gratuïta instal·lem aquest any un primer carregador per 2 vehicles, per tant, poden carregar 2 cotxes a l'hora i, evidentment, mirarem en un futur anar ampliant aquesta càrrega gratuïta que ha de servir perquè siguem més eficients i respirem menys pol·lució. Amb aquest conjunt d'accions, la voluntat del consistori és el de fer una aposta clara per contribuir a la cura del medi ambient i fer un pas endavant cap a un municipi més sostenible.